desmuntant tòpics sobre l'aprenentatge d'una llengua. L'única manera d'aprendre un idioma és anar a classes o anar a l'estranger, oi? El primer que ens passa pel cap quan volem aprendre un idioma és apuntar-nos a un curs. I és una bona opció, però no és l'única. També podem aprendre pel nostre compte o combinar les dues coses. Anar a classes i reforçar-ho amb un treball autònom. I si a més anem a l'estranger, tot això que tenim guanyat. Però aprendre llengües per compte propi és molt solitari. Avui dia això ja no és així. Hi ha moltes maneres de fer-ho amb més gent. Per exemple, organitzant-te amb un grup d'aprenents, posant-te en contacte amb comunitats d'aprenents per internet o buscant persones amb qui practicar la conversa, presencialment o a la xarxa. Segur que trobes alguna opció que et vagi bé. Així doncs, què esperes per començar a aprendre una llengua? A la descripció que hi ha sota d'aquest vídeo hi trobaràs recursos per fer-ho de manera gratuïta.